La previsió del temps amb en Francesc Mauri. Que passeu un bon dia. Primera hora del matí, platja de Calafell i els serveis de neteja recollint 4 coses mentre els núvols tapaven el cel del tot en aquest punt de la costa del Baix Penedès. I a alta muntanya, es pot esquí. Força núvols, s'escapaven flocs de neu, començaven a funcionar les primeres instal·lacions, com a mínim a l'horitzó, a la part final de les imatges. Bona tarda. A aquesta hora repassem el sol. Aterrada a l'Alt Empordà, sortia a les 7:47 minuts. Nota que es va allargant el dia, a les 6:20 es pondrà. A Riudabella, en aquest punt de la Conca de Barberà, ha sortit a les 7:52, es pondrà a les 6:28. Pràcticament lluna nova, quart minvant, la lluna gairebé fosca del tot, només petit bri, un trosset d'il·luminació, amb un 2%. I anem a les temperatures, però vistes, en aquest cas, amb la fredorada d'ahir. Observin amb aquest vol de dron imatges cedides pel Pere Miralles des del terme de la Roca del Vallès, des d'aquest indret, des d'aquesta ermita a la zona de Cèllex. I un paisatge realment esplèndid després de la neu de la nit anterior. Insistim, són d'ahir al matí. I la Mola, la cota 1100 de Sant Llorenç del Munt, en aquest parc natural a cavall del Vallès Occidental i del Bages. I la temperatura, que dèiem, doncs ha variat i molt respecte a fa 24 hores. Ha continuat fent fred d'hivern, però observin la gran pujada de temperatura de Das. De fregar els 20 sota zero, s'ha arribat aquesta nit a 10 sota zero. És a dir, un fred que pela igualment, però amb una pujada notable. Gran pujada també a Viella, molts altres indrets, per exemple del sud, augments de 8, 9 graus, i aquí a la costa Barcelona, augments més modestos, però també Déu-n'hi-do. En el cas de Tarragona, ahir 0 graus, avui 8 de positius. I una fotografia que ens transporta, en aquest cas, cap al cel de l'Escala a primera hora del matí. Cel rogent, pluja o vent? Doncs de moment ni pluja ni vent fort. Repassem-ho precisament en el pronòstic. Un pronòstic que ens porta a parlar d'una tarda amb intervals de núvols, tret de l'Alt Pirineu i l'Aran, amb una cota de neu que ha d'anar baixant cap als 2.000 metres. Per tant, tot i que ara és més baixa, anirà augmentant i al final del dia pot arribar a ser bastant alta. Situació marítima ja més tranquil·la, sobretot en mar de fons. Volem per damunt del territori per veure aquest pronòstic amb més precisió. Sol i núvols a gran part de les comarques catalanes, sense excepció, sense precipitacions, però a la que ens acostem cap a la zona de l'Alt Pirineu i l'Aran, aquí podem trobar precipitacions en general minses, però, com dèiem, amb una cota de neu que ha d'anar pujant cap als 2.000 metres. Cap a ponent, Pla de Lleida, l'àrea que limita amb l'Aragó, interior de les Terres de l'Ebre, cel bastant tapat, amb algun plogim, poca cosa, i cap a la costa la nuvolositat molt variable. Demà al matí, més núvols cap a l'Aran, intervals de núvols a la resta, temperatura que va pujant i de cara a demà a la tarda s'aprimen més els núvols. I atenció, aquest augment de la temperatura, molta més bonança. Anem acabant. I ho fem amb les nostres càmeres i amb una fotografia final. Des de Balaguer feia fred, però no tant com en dies passats. Núvols que tapaven completament l'acció del sol. I de la capital de la Noguera cap a la nostra càmera, en aquest cas situada... Doncs no hi ha... Ah, sí, aquí surt l'Estartit. Sortida de sol, aquí s'il·luminava una miqueta,
poca cosa en un dia també força gris. Per acabar del tot, els hi prometíem una fotografia, en aquest cas des d'Àreu, Pallars Sobirà. Bona tarda.